El Mas Perals, o també anomenat Mas Aguilar, Mas del Gall, Can Grassot o Torre Gallarda, és una masia situada al barri El Figuerar, a Palamós, entre Camps i a la falda del Puig d'en Perals. L'edifici està inclòs en l'inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya i està documentat des de l'any 1191, tot i que l'edifici actual correspon a les reformes fetes durant el segle XVI. Actualment, els propietaris del mas tenen previst canviar l'ús de l'immoble i es convertirà en un habitatge unifamiliar i en un hotel de 3 estrelles amb 12 habitacions. Ja el 2021, la Junta del Govern de l'Ajuntament de Palamós va aprovar la llicència d'obres per reformar-lo, amb un pressupost de 710.000 euros, i ara el consistori allargarà aquesta llicència per tal que es puguin acabar les actuacions previstes. El Mas Perals, doncs, és un edifici catalogat del nostre municipi, és una masia que té els seus orígens, doncs, a l'edat mitjana, i per tant, quan va haver-hi la proposta, doncs, de rehabilitar-la i no només de, doncs, dedicar-la a l'ús particular, sinó convertir-la, doncs, en un establiment, en un allotjament hoteler, doncs la veritat és que va ser una alegria per tots nosaltres. Ha calgut, doncs, unes obres importants de rehabilitació, doncs, amb el període en què s'havia otorgat la llicència no s'ha tingut temps de fer totes aquestes obres de rehabilitació i, per tant, s'allarga la llicència per tal que es puguin acabar completament i esperem, doncs, ben aviat poder tenir obert aquest nou establiment en el nostre municipi, un petit allotjament que lliga molt, doncs, amb aquesta proposta de qualitat que busca el municipi i, a més, doncs, en un espai espectacular com és el Mas Perals. Segons diversos historiadors, es creu que el mas estava fortificat amb una torre de defensa, tot i que en l'actualitat no es conserva. El que sí que es pot veure és una portalada dovellada i en la seva clau hi ha un escut amb un gall del 1568. Hi ha també algunes finestres renaixentistes i a l'interior es conserven les llindes del segle XVI.